El missatge d'avui no és només que ens posem d'acord, i això és molt important per aquesta simplificació administrativa, sinó que el missatge també és que estem disposats a treballar tot el que faci falta per aprofitar un moment de recuperació econòmica, per tant un moment també d'oportunitats pel nostre país per fer la transformació del model productiu que Catalunya necessita, per reactivar econòmicament els nostres pobles i les nostres ciutats, en definitiva per rellançar la Catalunya post-Covid amb més oportunitats pels nostres ciutadans i les nostres ciutadanes.